Son Isabel Oliver, son la presidenta d'AUA Mallorca, Associació de Dones Afectades de Càncer de Mama. AUA Mallorca va néixer l'any 2003 de la necessitat d'agrupar a Mallorca a totes les dones que havien passat un càncer de mama. Perquè quan te diagnostiquen aquesta malaltia és un cop molt fort, no saps on has d'anar, no saps el que has de fer, no saps què te passarà. I tenir un punt d'encontre on trobes respostes a les preguntes que te fas, a les preguntes que els metges no te saben respondre, és molt important. I aleshores se va formar aquesta associació i aquí és el nostre espai per aprendre, per experimentar, per tenir un poc del consell de les altres dones que han passat per un càncer de mama. Jo soc la Bàrbara Cervera, col·laboro en temes de comunicació en Tu Sonrisa, Nuestra Felicitat i som una patrocinadora també d'aquesta causa i jo soc consultora en comunicació, coach i formadora. El propòsit i objectiu de Tu Sonrisa, Nuestra Felicitat és cuidar, mimar i oferir tot tipus de serveis a aquestes dones que ho han passat malament, formin part d'AUBA o no, però persones que hagin tingut algun problema amb un càncer de mama. Jo conec en Miguel Ángel de fa temps, que va ser un dels principals culpables d'aquest projecte, i em va liar i jo em vaig deixar liar fàcil. Per què? Perquè és un projecte en el que no pots dir que no. El fet de tenir l'oportunitat de poder ajudar des de la meva humil posició, perquè jo no som ni una gran empresa, ni un gran sponsor, ni un gran patrocinador, però jo vaig dir poc o molt, el que jo pugui fer i col·laborar i ajudar, dic, vull accedir. I per això estic aquí. És qüestió de facilitar tot tipus de serveis que pugui necessitar, d'una assessoria, d'una qüestions d'imatge, el que sigui, perquè aquestes dones es tornin a sentir bé i millor i que es vegin bé i millor. En aquest projecte es tracta d'aglutinar el màxim nombre possible d'empreses privades, particulars, que vulguin col·laborar per ajudar en aquest col·lectiu, que és AUBA, que fan una feina tan i tan important per a totes aquestes dones. Per tant, es tracta d'això, precisament, d'aconseguir el màxim número de gent perquè si tots junts sumam i arribem més enfora i podem oferir més serveis, més oportunitats i tractar millor i cuidar i mimar a totes aquestes dones. És qüestió de que hi hagi gent implicada. Convido des d'aquí a tothom que vulgui ajudar, que vulgui donar una mà, a posar-se en contacte amb Tu Sonrisa, Nuestra Felicitat. Quan a una dona li diagnostiquen un càncer de mama i ve a la nostra associació, a part de la nostra reunió del dimecres, que és allà on comentam el seu procés, el seu protocol, el que li fan i donar li els nostres consells, les nostres experiències, sempre se troba una psicòloga que està amb nosaltres, que forma part d'aquestes reunions. També tenim el taller d'una... Fem yoga, fem tai chi, fem reiki, i tenim també una professional de la fisioterapeuta pels temes de l'infedema. A part donem ajudes per la compra de la perruca, per la compra de la roba interior i el que ha de fer una dona, o sigui, per formar part d'AUA Mallorca, evidentment has de ser una afectada de càncer de mama i per tenir dret a tots aquests serveis que donem, paga una quota mínima de 40 euros a l'any, en part també perquè si ella se sent com a qui aporta alguna cosa a l'associació i que forma part d'aquesta associació. Actualment, a AUA Mallorca hi ha unes 40 dones. Clar, és una associació que la dona ve quan ho necessita, quan està angoixada, quan no sap què ha de fer, i moltes dones, quan han passat tot el tractament, ja no venen més. Aleshores, és una associació de pas, n'hi poden haver passades moltíssimes, però ara normalment en tenim unes 40. D'aquestes 40, sí que hem de dir i hem de recalcar que últimament venen dones molt joves. És una malaltia que no sap de color, no sap d'edat, no sap. I últimament venen moltes dones joves. A les dones que passen per aquesta malaltia jo els diria que venguin a AUBA, que trobaran unes dones que ho han passat com elles,
que ells entenen, que saben tots els sentiments que estan passant, por, angoixa, tristor. És un lloc on poder compartir totes aquestes coses i és un lloc que se troba entre els familiars i els metges. Hi ha un punt buit on tu no pots expressar exactament el que sents. Hi ha dies que tens pena, hi ha dies que tens alegria. Els tractaments de quimio són durs, no és una etapa fàcil. I aquí troba altres dones que ja l'han passada. I quan aquestes dones venen i veuen que n'hi ha una que ho ha passat fa 2 anys, fa 3, jo aviat em farà 13, és un punt d'esperança, de dir, bé, ara ho estic passant malament, però d'aquí un temps podré tornar a la meva vida, podré tornar a fer feina, podré ser jo. I això ho dona, és una qualitat humana, és... Bé, tant de bo no hagués d'existir AUBA, perquè seria que no existeix aquesta malaltia, però com que malauradament existeix, anem a passar-ho durant aquesta etapa, a no passar-ho tota sola, perquè hi ha dones que te volen ajudar. La Seguretat Social cobreix el tractament de tatuatge del mugueró. El que passa és que, clar, aquí a Mallorca només se fa a l'Hospital de Son Espases. Qual cosa, hi ha una llista d'espera bastant grossa. També és vera que venen moltes de sòcies o moltes de dones a demanar molts perquè la informació no està tan clara. De fet, a nivell estatal, ara se comença a entrar a la cartera de serveis que ofereixen els hospitals públics, no? Fins ara era un tractament que no se contemplava. Per exemple, jo mateixa me vaig fer Son Llàtzer, no m'hi va entrar i vaig haver de pagar 500 euros fa 13 anys. Aleshores, amb aquest projecte de Tu Sonrisa, Nuestra Felicitat, el que volem fer és que aquella dona que està pendent d'un tatuatge no hagi d'esperar tant. O si s'ho vol fer d'una manera que quedi un poc més bé, o si va a la Seguretat Social i no li agrada, que se pugui sentir bé. És el punt final que dona la reconstrucció en mamaris i quan has fet tots els tractaments. Aleshores, poder comptar amb un projecte que subvenciona aquest tatuatge ens va aparèixer molt interessant, molt necessari, i jo crec que les dones estiran contentes. La valoració d'aquest projecte conjunt de Tu Sonrisa Nuestra Felicitat que hi ha a Mallorca és molt bona perquè Tu Sonrisa Nuestra Felicitat té mitjans per fer que aquest projecte tingui molta difusió. I mentre aquest projecte té tota aquesta difusió, el nom d'AUBA Mallorca surt i se sent. I la dona que està passant per un càncer de mama, independentment de que s'hagi de fer un tractament de tatuatge o no, sent de l'associació AUBA Mallorca. I és una manera de difusió molt grossa. Aleshores, aquesta unió jo crec que farà que la nostra associació pugui arribar a ser més coneguda. Bé, nosaltres tenim una pàgina web que és www.aubamallorca.com. Allà veurà tot el que fem, qui som, les nostres fotografies, podrà posar cara a les dones que pateixen un càncer de mama, veurà els nostres miércoles, veurà com són les nostres reunions, i allà trobarà tots els números de telèfon. El primer número mòbil és el meu, que és el 660-61-38-75. Aquest telèfon està a les 24 hores del dia en marxa. Per què? Perquè jo considero que quan una dona fa la primera passa per adreçar-se a una associació, no pot trobar un contestador automàtic que te diu que està cerrado o ja no estem mañana. Quan la dona cerca a Mallorca és perquè està dins d'un pou i necessita una mà amiga, necessita una veu. Nosaltres ens reunim en el casal de la dona, que està en el carrer Foners número 38, i allà també li podran donar tota la informació. AUBA Mallorca, si qualcú té ganes de col·laborar amb nosaltres, vol fer una donació econòmica, que molt vengui a conèixer, veurà el que fem, veurà qui som, i si troba que ens ho mereixem, que ens doni, que ens faci un ingrés en el compte corrent. Tots els dobbers que entren a AUBA se destinen només a la dona afectada de càncer de mama, a pagar professional de fisio, de psicologia, de ioga, però tota la nostra feina, tota la feina que hi ha darrere la junta, se fa altruïtament i se fa amb molt de gust i molt de carinyo. I de fet tenim moltíssima de gent que se mos atraca perquè la gent és més solidària del que mos pensàvem i molta de gent me telefona, mira que sou AUBA i jo volia fer una donació. Jo sempre els convido que venguin els dimecres a conèixer perquè vegin on van aquests dobbers.
Ara darrerament, bé, jo puc dir, divendres dia 1 de febrer, varen rebre de la Conselleria de Salut el Premi de la Participació. Era la primera vegada que hi participàvem, i perquè enguany ho havien obert a les associacions, i personalment per jo ha estat un orgull, perquè era un projecte que jo m'ho feia molta il·lusió, entre totes les dones d'Aubo el varen preparar. El títol era Sumando experiencias generamos conocimiento. L'any passat va ser un any que me'l varen formar molt. Varen anar a congressos a Santander, a Madrid, aquí a Mallorca. Me'l varen informar de tot, des d'avanços, dels metges, dels protocols, i ho varen poder transmetre als nostres socis. En tot això han fet aquest projecte i va ser un dia especial, va ser molt emotiu. Jo vaig pujar a recollir el premi que me va donar la ministra de Sanitat, i la veritat és que totes estem molt orgulloses d'aquest premi. Tots tenim amigues, familiars, conegudes, que per desgràcia han passat per un càncer de mama. Però què passa? Que no li donem prou importància, fins que ens toca realment de prop. Jo aquest any passat vaig perdre una de les meves més estimades amigues. I sempre te quedes amb aquesta sensació d'haver fet alguna cosa més. I per què no vas tenir temps? I què haguessis pogut fer? I com tot això ja és massa tard, quan passa el que passa, un pensa i reflexiona i dius, si bé no he pogut fer tot el que m'hagués agradat fer, encara queda molt per fer. Per tant, precisament per això mateix, estic aquí i estic col·laborant amb totes aquestes persones que crec que són unes valentes i que ho necessiten.